Hola, novament. Seguim aquí parlant de llibres, de literatura, amb escriptors i escriptores de Montcada. Ara és el torn de la Sònia Hernández, una escriptora que no viu a Montcada i Reixac, però hi té vincles, ja que hi va treballar uns anys. Concretament va treballar a l'Ajuntament de Montcada, al Departament de Montcada Comunicació. Va ser companya meva com a periodista a La Veu de Montcada i a Montcada Ràdio. Mentre es connecta, us comento, mirem, li anem a perquè es connecti, doncs que la Sònia té publicats quatre llibres de poesia, té publicats... Ah, mira, ja tenim a la Sònia. Sònia, Bon, ens sentim bo, bé? Sí? perfectament. Bon dia de Vale, Sant bon Jordi dia. a tothom. Molt bé, igualment. Doncs estàvem comentant, Sònia, que tot i ser una persona jove, que només tens 42 anys, si no m'equivoco, ja portes publicats força llibres, quatre de poesia, quatre novel·les, bueno, dos llibres de relats i tres novel·les, és a dir, que ets una escriptora força activa i bé, i a més no vius a Montcada, vius al Masnou, però coneixes molt bé Montcada perquè hi vas treballar bastants anys al Departament de Montcada Comunicació i, per tant, ens agrada molt que avui participis en aquesta fira del llibre virtual. Desgraciadament no podem estar als carrers remenant llibres, això es troba a faltar. Com estàs vivint aquesta situació tan estranya? Bueno, primer de tot, moltíssimes gràcies per haver-me convidat a estar aquí. M'encanta, perquè com molt bé deies, el meu vincle amb Montcada és molt fort. Vaig estar molt temps tenint la sort de treballar amb magnífics professionals com són els de Montcada Comunicació i el personal de l'Ajuntament, i per mi és un Montcada sempre ha estat i sempre serà molt especial per mi, perquè bueno, són moltes experiències viscudes allà. I parlant d'experiències, aquest any, aquest Sant Jordi, és tota una experiència, no? Perquè jo crec que Sant Jordi és un dia com molt màgic, però no té per què deixar de ser-ho, no? Crec que si alguna cosa ens està ensenyant aquest confinament és que hem de buscar alternatives per no deixar de fer coses interessants, per no deixar d'estar en contacte amb la gent que ens estimem. I sobretot això, jo crec que Sant Jordi és el que dèiem, l'esperit de Sant Jordi, no? O una sensació, perquè no és res material, estem parlant d'una cosa tan abstracta i tan enriquidora com és la lectura, no? I la cultura. I això ho tenim, i llavors podem buscar moltes maneres diferents de compartir-ho, no? Com és aquesta ara que tenim l'oportunitat de poder parlar amb vosaltres i amb les persones que s'hagin unit a aquesta conversa. Llavors jo crec que podem tenir, que això, que hem trobat solucions alternatives per compartir-ho, i que el que cal és això, aprofitar-ho, compartir la passió per la lectura, la imaginació, no? La fantasia que dona, la possibilitat de la fantasia que dona. I això és el que em dic jo per intentar tenir un Sant Jordi especial en aquestes circumstàncies tan curioses, no? Que ens han tocat viure, i que al cap i a la fi el que ens han fet és tancar-nos una miqueta més amb nosaltres mateixos per aturar-nos una mica i observar què tenim més a prop, i també observar o pensar què tenim allà fora, no? Creus que des del punt de vista literari, de quin temps podrem llegir novel·les sobre tot això que està passant? Jo crec que serà realment un altre virus, una altra plaga, no? Perquè és normal, les persones tenen més temps, no? Per escriure, per pensar sobre això. És una circumstància que, òbviament, t'empeny a la reflexió, no? I per molts autors, l'escriptura és un canal de reflexió, és una estratègia, bueno, això, un canal, no?, de reflexió. Llavors, jo crec que, a més, que encara que hi ha autors que també els agrada escriure sobre coses més que no tenen res a veure amb la cosa autobiogràfica, sí que jo crec que sí, que ja tindrem tota una tempesta d'obres, novel·les, assajos. A mi, de fet, m'ha sorprès la rapidesa amb què ja han sortit algunes coses, no? Ja he vist que han sortit alguns assajos, no? Els assajos requereixen que has de pensar, has de reflexionar, i alguns ja es poden trobar en PDF o en e-book o el que sigui, no? I igual que em va sobtar moltíssim, que això sí que va ser un dels xocs
Perquè, clar, he intentat fer un seguiment també per circumstàncies personals, això, intento fer un seguiment de tota la informació com molt acurat per no intentar angoixar-me, no? Perquè també ja sabem que la sobreinformació de vegades és una desinformació, no? I recordo un dels dies, de molt, molt poc després del confinament, o sigui, que es decretés el confinament, que ja hi havia anuncis a la tele parlant, no?, d'aquestes circumstàncies, del confinament, de com se'ns... I per mi va ser una sorpresa de dir com el mercat, la indústria, de seguida s'adapta a introduir l'actualitat en la seva producció. O sigui que sí, que la meva resposta és que estic segura que hi haurà una amplíssima producció sobre el confinament. Jo he de dir que jo em resisteixo a caure, perquè per mi mateixa ja la meva literatura és molt claustrofòbica i molt de tancament i molt de confinament, no? És una constant del que m'agrada per aquesta cosa de reflexiva que té la meva literatura, no? I de fet, quan la Vanguardia, quan va començar el confinament, la Vanguardia ens va convidar alguns col·laboradors a publicar relats sobre el confinament, i el meu el van publicar de seguida, però perquè jo no el vaig escriure ex professo pel confinament, sinó era un relat que jo ja tenia, que parlava de persones tancades en una casa, no? I això, jo, sobre aquest confinament del 2020, jo crec que en el meu cas és una cosa com molt immediata. Jo crec que de moment, mai no es pot dir, però jo crec que jo de moment no escriuré sobre aquest confinament. El que sí que has escrit és sobre la decepció de tota una generació de joves que no han vist complerts els seus somnis, una generació de la qual que formes part en la teva darrera novel·la, Lugar de la Espera. Un títol també premonitori, no? Com el Lugar de la Espera, estem esperant, no? I volia comentar-lo amb tu, aquesta novel·la, que és la teva quarta publicació de ficció. La veritat és que ara que hi ha molts articles així de fons, no? Que ens proposen aturar-nos a reflexionar sobre què és el que està passant i tal, de vegades trobo alguna reflexió que jo dic, ai, mira, això era el que jo volia pensar a la novel·la, no? Sí, la novel·la està aquí, no? La tinc aquí perquè la veieu, perquè com... Molt bé. Bueno, és el Lugar de l'Espera, va aparèixer tot just ara fa un any a l'editorial Acantilado, i la veritat és que jo no tenia la intenció de crear una novel·la generacional d'unes persones que reflexionen sobre el moment que els ha tocat viure, no? Més que una novel·la generacional, jo creia que era una novel·la vital. Sí que és una reflexió que va aparèixer en un moment de la meva vida que sí que m'obligava a pensar què estava passant, no? Quan comences a entrar en els 40, te n'adones que ja no estàs en la primera joventut, no? I que, bueno, sí que toca una mica analitzar on has arribat, què has fet, què t'agradaria fer, qui està construint el món en el que vius, no? Quan hi ha aquest relleu, hi ha una idea que m'interessava molt, de quan hi ha aquest relleu de que fas el que altres han disposat que tu facis, o quan fas el que tu ja de veritat vols fer, no? I aquestes reflexions són les que van sortir és un grup de personatges que per això s'ha llegit molt com una novel·la generacional, perquè el que jo volia era, doncs, provar diferents perspectives, no? de la realitat. I per això van sortir tots aquests personatges, un grup d'amics, que es diu El Lugar de l'Espera perquè d'alguna manera, com que és la generació que sí que és la meva, que, no? Que van néixer als finals dels 70, jo crec que els que hem nascut en aquests anys, els que vam néixer en aquests anys, d'alguna manera ens van fer creure que, o sigui, nosaltres vam néixer un cop ja havia mort el dictador, no? I se suposava que ja tot això ja havíem arribat a la democràcia, teníem una Constitució, i llavors començava l'etapa bona de la història, no? I llavors nosaltres havíem nascut en aquell moment, ho teníem tot, o sigui, ja no teníem excuses, no? Ja no teníem l'excusa que vam tenir els nostres pares, que vam créixer en una dictadura amb moltíssima repressió, vivint amb la por, etc. Nosaltres, que en la democràcia, amb el benestar econòmic, perquè se suposa que després dels 60 tothom ja vivia bé, no? El desenvolupisme, l'accés a la universitat va ser massiu. Llavors és com que nosaltres que estàvem cridats a ser la millor generació de la història, no?
I, clar, i arribes als 40 i veus què ha passat amb aquesta generació, no? Què s'esperava d'aquesta generació? Per això la paraula esperar, el verb esperar és tan important, no? Què s'esperava d'aquesta generació? Què hem aconseguit, no? I això m'interessava molt. I també coincidia, perquè va coincidir que era una època de la meva vida que jo estava fent, per col·laboracions amb el diari La Vanguardia, estava fent moltes entrevistes a artistes, i va ser un privilegi, la veritat, entrar al taller dels artistes, que m'ensenyessin el seu món creatiu, que m'expliquessin com vivien aquesta passió, no? La pulsió creativa, la pulsió imaginativa, no? I llavors es va colar tota aquesta reflexió sobre l'art i això que per mi és important, la reflexió també sobre el teatre i sobre, bueno, sobre la creació literària en general, i tot aquest poti-poti és la novel·la. Molt bé, ens has fet un bon resum i tenim ganes de llegir-la. I, bueno, Sant Jordi, quin llibre penses regalar, quin llibre t'han regalat o quin llibre ens recomanes? Fes-nos alguna recomanació interessant per aquest Sant Jordi. Sí, sempre és difícil, eh? Quan et diuen això de la recomanació, perquè jo sóc, m'encanta el llibre com a objecte i sóc la típica que va a la llibreria i compraria molts, molts llibres, i sempre tinc una pila dels llibres que m'estan esperant, i després és l'únic que genera una ansietat, no? I una frustració, perquè no pots llegir tot el que t'agradaria. Però, en tot cas, sí que hi ha una petita joia que m'agradaria més. Com que ja sé que normalment per Sant Jordi els bestsellers són les grans novel·les amb grans trames i amb gran... Bueno, això, accessible per a tot. Jo vull fer una petita reivindicació. Tinc aquí una petita joia, que és Polifem el Beverri, que és un llibre, és una plaquet que fa una editorial, com tu deies, jo ara visc al Masnou des de fa 15 anys, i bueno, Masnou per història i per tot, i per dinàmiques socials, té molta relació amb Aleia. I a Aleia hi ha una petita editorial que té molt de mèrit, que es diu Bibop, no? Que ara també això que tenim, que el vi també està tan molt... Aleia és una de les denominacions d'orígens més conegudes de Catalunya. Doncs aquesta editorial va néixer com una iniciativa de vincular lletres i vi, però està creixent com una editorial molt exquisita, molt, molt interessant, i que fa realment petites joietes. I Polifem el Beverri és un llibre especial. L'editorial, com us deia, es diu Bibop, l'editora és Montse Serra, el director d'art és Josep Puig, que fa uns llibres molt, molt elegants. I en aquest cas, aquest llibre no és que l'hagi trencat, és que és una plaquet que el que fa és... Han agafat el capítol de l'Odissea en què s'explica la història de Polifem, quan Ulisses, Odisseu, arriba a la illa i es troba amb el cíclop, no? I llavors... Ulisses amb una estratègia aconsegueix cegar l'únic ull del cíclop, doncs és aquesta història que se sap, no? que quan li pregunten al cíclop qui ha estat, quan el cíclop li pregunta a Odisseu com es diu, ell diu ningú, i llavors diu que ningú l'ha cegat, no? És aquest joc del llenguatge, la importància dels noms. Ho he explicat fatal, però ho explico així perquè tothom... Et seguim bé. Llavors, en aquest cas, el que ha fet Bibop ha agafat el capítol del Cíclop en traducció de Carles Riba, i llavors ha fet doncs, aquest petit plec, no? I llavors està aquesta història magnífica de l'Odissea, i llavors el que té peculiar aquesta edició, que us deia, és llavors ha afegit l'il·lustrador Joma, que el coneixereu perquè és un dels nostres millors il·lustradors, ha fet la seva interpretació en aquest desplegable, que és una veritable joia, no? Està tota la història, la interpretació que ell fa. Pot seguir i es pot disfrutar. No sé si s'observa bé, no sé si us estic ensenyant bé. Sí, sí, ara sí, aquesta alçada. Hi ha tot el capítol, no? És preciós, mm-hmm. No? Es pot gaudir d'una la interpretació que em van fer Carles Riba i la interpretació gràfica artística que em fa el Joma, que és meravellosa en aquest volum, no? És preciós. I llavors em va molt bé perquè jo crec que hi ha una cosa molt interessant que no reivindiquem prou, que són els llibres d'artista, no? Que ens sembla que
que per aquesta connotació que tenen de llibres d'artista va ser una cosa que està fora de l'abast de tothom, quan jo crec que és una combinació perfecta per acostar-nos a art, no? A l'obra dels artistes i als llibres, no? I de vegades doncs, hi ha petites coses, petites joies amb aquestes que les podem gaudir la lectura, podem gaudir observar l'obra d'art que suposa. I llavors això, amb aquest llibre, volia reivindicar els llibres d'artista, no? Que n'hi ha de moltes maneres, perquè hi ha moltes editorials que ara estan fent llibres d'artistes. Hi ha molts artistes que ells estan optant per fer autoedicions, no? Que és una manera també de... No tothom podem ser grans col·leccionistes d'art, no? Però els llibres d'artista és una bona porta per entrar. I jo crec que ara Sant Jordi, sobretot en aquest, no? Que ens l'han ajornat, no? És com si aquest Sant Jordi, estem fent aquest Sant Jordi virtual i se suposa que tindrem el Sant Jordi de veritat al juliol. Però com que tenim tant de temps perquè estem tancats a casa, jo crec que estaria bé fer una reflexió, no? I us volia proposar la reflexió aquesta dels llibres d'art perquè de vegades tenim els conceptes una mica confosos, no? Pensem que l'art o que és una cosa molt antiga o al contrari, no? Que és una cosa que és el mercat aquest dels grans artistes milionaris, no? Quan realment és una cosa que ens afecta a nosaltres i és una de les coses que jo crec que hem descobert ara, no? Molta gent s'ha posat a pintar, molta gent s'ha posat els que tenen fills, doncs han trobat que una manera de compartir el temps és dibuixar o pintar o... I jo crec que són totes aquestes reflexions que tenim ara aquí al voltant i que cal agafar-les, no? I dedicar-li un temps. I aquest és molt bé, doncs amb aquesta reivindicació del llibre d'artista, que em sembla molt, molt assenyada, doncs ho deixem aquí. Sònia, moltes gràcies i feliç Sant Jordi confinat. Esperem veure'ns el 23 de juliol pels carrers. Moltes gràcies a vosaltres i a Sant Jordi a tothom. Adéu. Igualment.